La Festa Major de Gràcia escalfa motors. Del 15 al 21 d'agost, el districte s'omplirà de colors i activitats per a tots els públics i 17 carrers lluiran engalanats. Al vespre abans, el del 14, la plaça de la Vila acollirà el tradicional pregó de Festa Major, que aquest any anirà a càrrec d'Antoni Miquel i Cerveró, més conegut com Leslie, el cantant dels Sirex. Enguany es tornarà a reforçar el servei de neteja. S'incrementaran un 12% el nombre de cabines de lavabo públiques en relació a l'any passat i es potenciaran les mesures per garantir el descans dels veïns. Hem augmentat en un 25% el nombre de limitadors als diferents espais de la festa, limitadors de so, passant dels 38 que teníem l'any passat de limitadors de so a 47. A més, a tots els carrers de la festa es deixarà un espai perquè els vianants puguin transitar amb comoditat. Tots els carrers tindran una vorera completament lliure perquè la gent pugui entrar i sortir pel carrer, sense cap obstacle. Vol dir, no hi haurà ni cadires, ni barres de bar, ni res que pugui molestar a la gent amb mobilitat reduïda especialment i també a la gent que passejant normalment no trobi entrebancs per creuar el carrer de dalt a baix. Una altra de les novetats d'aquesta edició serà el funcionament ininterromput del metro el divendres 16 d'agost. Així, els dies de més afluència, el 16 i el 17, el metro funcionarà tota la nit.